Estem amb la Telma Martínez, que ha estat la MVP sec del partit d'avui entre el Cosca i el Casp. Bueno, la veritat és que el partit jo crec que elles eren un pèl superiors, no? Sobretot a nivell físic, es notava molt amb els rebots, però tot i així ha hagut un moment que us semblava que us apropàveu, estava allà, però després sí que un arreon seu us ha sentenciat bastant el partit, no? Com l'heu vist vosaltres? No, a veure, nosaltres estem bastant contentes perquè l'any passat ja de primeres vam perdre el primer partit i estem orgulloses del que hem fet perquè al final som gent de diferents equips i bueno, es nota l'ambient aquest del col·le, també a la pista ha estat molt guai i a més també bé. Per ser fora de casa us ha vingut a animar molta gent, no? Suposo que molt agraïts a l'afició. Sí. No, però som un col·le bastant unit en aquest aspecte. Us agrada la Copa Col·legial? Sí, no, molt. La setmana que ve ens veurem amb el masculí. Sí. A casa vostra. Exacte, també a fer soroll. Què creus que podríeu haver fet millor per endur-vos el partit avui? Jo crec que haver-nos-ho cregut, perquè hem vingut ja una mica que no ens acabem de creure i jo crec que si haguéssim confiat més haguéssim pogut treure Sí, perquè heu estat allà, Sí. Bueno, Telma, és el teu últim any a la Copa? Sí. Bueno, doncs a gaudir-la des d'una altra perspectiva. Enhorabona pel partit. I res, ens veiem. Merci.